Avui prepararem un plat amb bandades d'arròs i pinyons. Els cuinarem en una salsa de ceba i tomata. Els ingredients que necessitem són baldanes, tomates, cebes, cardenyora, sal i sucre, oli d'oliva i julivert per a decorar el plat. Bé, primer que res, començarem a pelar la ceba, tallar-la a trossets xocotets. Llavors, ficarem oli d'oliva a la paella i ho courem a foc molt lento. Ficarem la ceba, ficarem una miqueta de sal i una miqueta de sucre. Quan tenim la ceba sofregint, ja començarem a pelar les tomates. El primer que tenim que fer en les tomates és escaldar-les. Per escaldar-les, li traiem el cor, li fem una creu i ho coem al vapor. Ja tenim les tomates pelades i ara el que farem serà tallar-les. La tomata també la podríeu tallar o triturar. Veieu com està la ceba sofregida ja? És el moment de pujar el foc i posar la tomata. Ara posarem una culleradeta de cardenyora per a donar-li sabor i color. I res, esperar 5 minutets que estigui cuit. Ara que tenim la tomateta i la ceba sofregit, començarem a coure les baldanes. Les baldanes només s'han de calentar una mica, no cal que es coguen per dins, perquè és un embotit que està bullit, diguéssim. Esperem que se rostisquen. Ja tenim les baldanes doradetes. Posarem a la base del plat la salseta de ceba amb tomata, una miqueta de julivert per a posar-li el color i les baldanes. Aquí teniu les baldanes en ceba i tomata.